Malabars, acrobàcies o equilibris són algunes de les habilitats que els participants del Circ Social poden practicar cada setmana. L'ONG Projectes Solidaris va crear aquesta activitat fa gairebé 3 anys com a mètode d'educació per a nois i noies. A través d'aquesta disciplina, els joves aprenen valors com la superació, la companyonia o la confiança en un mateix. Créixer també en relació amb altres, no? Amb un vincle que no és de competència, sinó que és de companyerisme, construint junts, per exemple, torres humanes, un que se puja sobre d'un altre, reflexionant sobre valors com que els més forts han d'estar sota i els més dèbils han d'estar dalt, que els forts estan per sostenir els altres, no per trepitjar-los, no? I jo crec que tot això el que els aporta principalment és un sentit d'autoestima i d'aportació per part d'ells també a un món millor. El Circ Social està obert a tots els joves de la ciutat, però habitualment també acull grups de menors estrangers no acompanyats. Aquesta activitat és molt profitosa per a aquests nois, ja que els ajuda a integrar-se en la nostra societat, coneixent persones de la mateixa edat, d'una manera educativa, saludable i divertida. Bueno, yo hace como 3 años que vine por mi hermano, me lo recomendó. Y me gusta ser aquí. Primero me gustaba la acrobacia, pero de poco en poco hemos ido probando otras cosas, como malabares, diablo, todo eso. Y yo primero empecé por acrobacia y saltos y todo eso, y me gustó mucho. Siempre ayudaba a mi hermano en cosas, y luego ya empecé con los malabares y me enganché mucho, y ahora enseño malabares también. L'activitat que més m'agrada és l'acrobàcia, l'equilibri, perquè em sento com més lliure, saps? Perquè el diàbolo i tot això em frustra una mica més. Amb això sóc més àgil. Habitualment el Circ Social utilitza les instal·lacions del GIN, un equipament municipal adaptat per a aquest tipus d'activitats.